Com ho portem per aquí? Sí, mira, si em vols prendre nota. Jo de primer, el plat tòxic que produeix càncer i obstrueix les artèries i que porta greixos saturats i l'oli reutilitzat, si us plau. I per beure? Sodi. El sodi porta aspartam? Sí. Doncs endavant. I vostè? És que no m'acabo de decidir. Entre l'amoni o el mercuri amb fungicida que bloqueja el funcionament del pàncreas. Miri, li recomano el mercuri perquè avui està especialment contaminat. Fantàstic. I no tindríeu algun peix d'aquests criat en cautivitat i alimentat amb deixalles tòxiques? Sí. Miri, tots aquests de la carta són així. Doncs mira, em portaràs aquest, que porta guarnició de verdures modificades genèticament. D'acord. I per beure? No tindries alguna cosa amb sobresaturació de sucre i potenciador artificial del sabor que pretengués imitar una fruita? Sí, en tenim de llimona i de taronja. Taronja. D'acord. Bueno, a mi en comptes del sodi amb aspartam em portaràs una beguda també amb sobreconcentració de sucres que imiti el sabor de la fruita. Perfecte, dues. Va. I de postre tenim sucre refinat al seu punt i... Ja ho mirarem després, Sí, ja ho mirarem. ho mirarem després. D'acord. Ei, el meu plat no porta gluten? No, no em porta. Que bé, perquè el gluten és dolentíssim, per la salut. Què és aquesta porqueria que m'has portat per beure? Aigua? Oh, quin fàstic! Oh, crec que vomitaré. Sisplau, truca una ambulància. Hola. Hola. Què li passa? O sigui, ara o quan vaig entrar a urgències? Quan va arribar a urgències? Aviam si ho recordo. Sí. Quan vaig arribar a urgències era per una infecció d'orina. Vaig començar a tenir molt de mal de panxa, cada vegada més, però se'm va passar gràcies a la gent de la cua. Què vol dir amb això de la gent? Sí, miri, quan estava allà a la cua hi havia una veterinària que se'm va adonar que no era infecció d'orina, sinó que era un atac d'apendicitis. Just a la fila també hi havia una noia que treballava a una carnisseria que es va oferir a fer-me un tall a l'apèndix. També va resultar que hi havia un delinqüent que casualment portava una navalla a sobre, una navalla d'aquestes de papallona, sap? I em va fer el tall, junt amb tota la gent de la cua, em van fer el tall a l'apèndix, sí. I també va haver-hi una iaia que era aficionada a la costura, a fer puntes de coixí, que casualment portava fil i agulla i em va fer el cosit. Carai. Després vaig estar durant hores a les cadires aquestes tan incòmodes que teniu aquí a la sala d'espera i vaig acabar agafant lumbàlgia. I de cop va entrar un tio per la porta i em va fer uns massatges. Oh, quins massatges. I res, una cosa va portar l'altra i... Total, que vam acabar enamorats. I mira, res, fa poquet que vaig tenir la criatura aquí a la sala d'espera. De fet, ara està el meu noi per aquí, a la fila del darrere, que està portant el nostre nen a posar-se les primeres vacunes. I li fa mal res o té cap molèstia? Què va, si jo estic estupenda. L'únic que, ja que estava a la fila i ja quasi em tocava, dic, mira, doncs, ja que sóc aquí, aprofito. D'acord, doncs ja es troba bé. Sí? Molt bé. Moltes gràcies per tot, doctora. Que vagi bé. Adéu. Hola. Hola. La meva mare m'havia parlat molt de vostè, que la va visitar fa una pila d'anys. A què ve? Doncs a que em posin la vacuna del tètanus, aquella que posen després de néixer. És que fa temps que m'espero. Hòstia puta, qui collons ets tu? Sóc un enviat de Déu. Què? Sóc l'Àngel Gabriel. Oh, merda! Merda! Tranquil, no t'espantis. He vingut aquí amb una missió. Però què estàs dient? Quina missió?
Tinc una bona notícia i una de dolenta. Digue'm la bona. Déu ha decidit tenir un segon fill i tu has estat l'escollit. Jo ser el fill de Déu. Bé, en realitat tots som fills de Déu. No, en aquest cas en concret t'hem escollit per ser-ne el pare. I com funciona això? Déu et vol deixar prenyat. Què? Sí, jo també vaig tenir aquesta primera reacció, però ja ho saps, és Déu, pot fer el que vulgui. Però si jo sóc un home. I Maria era verge. Com pots veure, la religió catòlica és una bogeria. Però per què jo? Perquè Déu vol acostar-se a la que seria el col·lectiu gay. Això és un error. Jo no sóc pas gay. Espera't a quedar-te embarassat i ja veuràs el que diran de tu. Bé, jo aniré venint per veure que tot vagi bé i t'acompanyaré en els exàmens prenatal. No, perdona. Sé que jo no sóc ningú per negar la voluntat de Déu, però és que a mi ningú m'ha dit que és el que jo vull. I sincerament ara estic en un moment de la meva vida força complicat com per anar acceptant certes responsabilitats. No s'hi pot fer res. Ja estàs embarassat. Com? Mentre estàvem parlant, ha vingut Déu i zas! Que fill de puta. Sí, Déu és així. Bé, no beguis, no et droguis, no mengis porqueries del McDonald's i en general cuida't. D'acord? Espera. I quan ha de néixer la criatura? Octubre, serà escorpí? Nen o nena? Trans. Què? Sí, és que Déu vol acostar-se a les minories. Ja saps com és d'important avui en dia acostar-se a les minories. O com a mínim podré parlar amb el pare del meu fill. Temo que això no serà possible. Saps què passa? Que la Maria no ho porta gaire bé. No s'ho agafa gaire bé, això. Oh, una última coseta. La mala notícia? Ah, sí. El part serà natural. Qui és la coseta més maca? Qui és la coseta... Ah! Ai, la patadeta! La primera patadeta! Ai, que maca! O maco. O maqui.